I tant que van a disfrutar, com veieu, així, el ritme de festa no baixa ni una miqueta ni un segon. El goig, la joia, l'eufòria... Totes les edats tenim ahí, grans, menuts. D'esta família és impressionant. Jo mai havia estat envoltada de gent amb tants diners, perquè a ell li toca 50.000 euros, a ella també, a ell també, a ell també, a ells uns altres 50.000. El més important, que és una família treballadora, i com que podeu comprovar, estem en un bar, tenen el bar del Centre Juvenil de la Nucia, i darrere de la barra tenim 3 afortunades, cadascuna amb 50.000 euros, però elles continuen treballant. Demà, això sí, no podran obrir el bar, perquè avui, des de les 11 del matí, que ens ha dit que els havia tocat este tercer premi, han començat a convidar als amics, als clients, i pràcticament ja no els queden existències. O sigui, que no passa ningú per este bar, perquè pràcticament no quedarà res, així ens ho hem liquidat tot. A veure si algú està per a parlar. Mari Carmen, jo crec que és difícil d'assimilar encara estos 50.000 euros, no vos ha donat temps, però heu pogut pensar en què se no va invertir? Home, pues encara no, però suposa que per tapar algun que altre foraet, però que encara no sabem, perquè forats n'hi ha per tapar, saps? Quants? Claro, claro. Sempre n'hi ha per tapar, sempre. I mireu, ell és l'últim de la família en enterar-se. Ell no s'ha pogut deixar de treballar i arriba fa apenas 20 minutets. Què ganes tenies de celebrar-ho? Moltes ganes. 22 anyets i 50.000 euros en la butxaqueta. Què vas a fer? Quins plans tens? Pagar el cotxe i lo de més a disfrutar. Ben I bé ara que jo crec farà. que tocarà ja un piso en la nòvia, no? Sí. Ja no t'escapes, eh? Com podeu comprovar, bueno, no hi ha manera. Este senyor que tinc darrere és Andrés, ell presumeix de número. I mira, Víctor té una historia molt bonica. Víctor lo va a decir. Ayer Víctor estuvo vendiendo oro para llevar a su hijo a Euro Disney y ahora va a llevar 3 veces a Euro Disney a su hijo. Yo fui el que pillé los décimos y soy el que lo va a gastar a fondo seguro. Bueno, veieu que n'hi ha anys difícils, però anys amb històries que també somriuen a la gent, sobretot si és gent treballadora. El tercer premi en la Nucia, compa. Molt bé.